Hernáiz patrocina este informatiu. El hub tecnològic de les empreses sanitàries comença a funcionar en el Grau de Gandia. Nit de premis i reivindicacions empresarials en la Gala FAES. Ahir dimarts s'inaugurava el Grau de Gandia, la nova seu del Hub Districte Digital Sanitari, que, com recordaran, se situa de manera provisional en el Casal Jove, frente al campus de Gandia. A l'acte d'inauguració de la nova seu del Districte Digital acudia Juan Ignacio Torregrosa, director general d'Avanç per la Societat Digital, que assegurava que en breu podrien tindre bones notícies amb l'arribada de nous fons europeus per a aquest projecte. Que desde la Conselleria estamos trabajando junto con la Conselleria de Sanidad en la recepción de unos nuevos fondos que vienen de fondos europeos, que se llaman los RETEC, que están destinados al impulso de la economía digital en España, que van a los gobiernos autonómicos. Hasta el 15 de diciembre no sabremos los resultados de estas iniciativas, pero uno de ellos, con varias comunidades autónomas, estamos trabajando en precisamente conseguir fondos para dar un nuevo impulso a lo que es Health Tech, la tecnología en el ámbito salud, y que puede venir a reforzar lo que se está haciendo con el Hub aquí en Gandia. De esta manera comencen a trabajar a Gandia startups como Legit Health, Medictor, Tucubi y Bopsa, que inician sin líneas de investigación a nuevas tecnologías que serán aplicadas en hospitales y centros médicos. Junto a este Districte Digital está previsto que en breu se instalen empresas innovadoras en el clúster que se situará en el polígono Sancho Llop. No obstante eso, como avanzaba el alcalde de Gandia al Grupo Radio Gandia, la ubicación del Districte Digital al Grau de Gandia es provisional y en breu la Generalitat anunciará el espacio donde finalmente se sitúa que es Hub Tecnologic, que ha dicho será emblemático porque se espera que vaya más. Sí, és una ubicació provisional. Sancho Llop és un projecte complementari, no és exactament el lloc on definitivament anirà el Districte Digital. La Generalitat Valenciana anunciarà pronte la ubicació definitiva, que serà emblemàtica, però així en el Casal Jove del Grau, que a més estem al costat de la Universitat Politècnica, amb la simbiosi que això pot tindre amb l'ecosistema universitari, serà la ubicació provisional. Este espai és provisional perquè el districte, a més, anirà creixent. Necessitarem cada vegada, afortunadament, si tot va bé, de més espai, de més aules per a la implantació d'empreses, de més espais de treball col·lectiu, de treball comunitari. Firamercà Gandia acull des de demà dijous el mercat gastronòmic Borxea. Cervesa artesana, vi, vermut, figateis, tapes, mel, cafè, torrons, dolços típics, productes tots ells que es podran consumir dins i fora del recinte, en taules habilitades annexes al mercat municipal del Prado. La inauguració d'esta nova cita serà el dijous, als 19 hores. Com ha explicat la regidora de Promoció Econòmica de Gandia, Vicenta Ferrer, l'horari de divendres i dissabte serà de 11 a 14.30 hores i de 10 a 30 a 21.30 hores. El diumenge només estarà obert fins a les 14.30 hores. Fora posarem, com han fet en totes les fires que són gastronòmiques o les fires del vi, posarem taules fora. La fira gastronòmica, o sigui, la fira borjana és del 2 al 4. Nosaltres, perquè els expositors han decidit, o sigui, han preferit que la inaugurarem el dijous, no? Que coincideix en l'encesa de llums de Gandia i el Prado, pues esperem que estiga de gom a gom. La regidora Vicenta Ferrer també ha realitzat un balanç de la Fira Cerimònia, realitzada la setmana passada, amb 1.470 persones que acudien a Fira Mercat. Sincerament, les meves expectatives eren un poc majors, però el que passa és que n'hi ha tantes coses a Gandia, era el Black Friday, no sé jo per què, però bueno, jo he parlat amb alguns dels expositors i estan contents, molts expositors d'events van tancar alguns events ja, i també se va vendre roba d'outlet, o sigui, aquells estan contents. Continuem explicant-los algunes activitats més de la programació nadalenca de Gandia que ja saben arranca demà dijous. Unes festes marcades per diverses grans cites, l'arribada del Pare Noel i de Reis Mags, així com la festa de Cap d'Any. Gandia tindrà un centenar d'activitats durant aquestes setmanes festives, amb molts punts d'atraccions i espais permanents estos dies, com la Fireta de Nadal del 2 de desembre fins al 8 de gener o la plaça Escola Pia, que es convertirà en la plaça del Nadal. Este serà el punt de trobada perquè els més xicotets puguen visitar els primers dies el poble de Pare Noel i entregar-li les seues cartes.
Una vegada marxi al Pol Nord, arribaran espatges de Ses Majestats i Reis d'Orients, que també rebran en la plaça Escola Pia els xiquets, mentre romanen acampats els dies prèvits en Santa Anna. En l'Escola Pia, enguany com a novetat, l'hem anomenada la plaça del Nadal, perquè a l'estació del trenet que ja habitualment teníem, enguany tindrem el poblat del Pare Noel i estarà tot ambientat des d'una carpa en la seva decoració perquè el Pare Noel pugui atendre els xiquets i les xiquetes de la ciutat. I quan se'n vagi després del dia de Nadal, vindran els patges de Reis també per a recollir les cartes en el mateix espai. Vull dir, serà una plaça, diguem, dedicada al Nadal des del dia 22, que obrirem fins al dia 4. Entre l'arribada del Pare Noel i Melchor, Gaspar i Baltasar acomiadarem l'any. L'Ajuntament de Gandia ha organitzat una festa en la plaça Prado amb un espectacle pirotècnic i l'actuació de l'orquestra Monte Carlo. Però els més xicotells també tindran la seva nit de cap d'any. Serà a les 12 del migdia del 31 de desembre en la plaça Major, en un horari més adequat per a la seva edat. El 5 de gener arribarà un dels dies més esperats quan els Reis Mags arriben a Gandia amb tren. La cavalcada seguirà el recorregut habitual dels anys anteriors, però arriben moltes novetats, com ha explicat Juanjo Payà. Les 7 des de l'Escola Pia pues partirà la cabalgata. Guanyen una cabalgata que hem creat ja a partir de la normalitat, pues ja en els seus components habituals, es podran repartir caramelos i altres elements a les persones que vinguin a veure la cabalgata, i que té un component més musical i més festiu que en altres edicions. Bé, hem buscat sempre que les cabalgates pues tinguin el seu punt, i en guany jo crec que el tema musical i el tema de baix està ben representat en cada un dels Reis. Reconeixements, sorpreses, nova imatge, humor i reivindicacions era el que es vivia i s'escoltava nit en l'Espai Baladre de la platja de Gandia en la 23a edició de la Trobada Empresarial Premis FAES 2022, que van poder seguir en directe per Telesafor. Una nit en la que la federació estrenava nova imatge que van poder veure en un vídeo reivindicatiu amb tots els presidents de les associacions que formen part de FAES i que van centrar la seva atenció en exigències com la CB60, el tren a Dénia, l'accés a la platja de Gandia, així com en la petició d'agilitzar els tràmits burocràtics. Una cita en la que el president de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, Juan Pablo Tur, apel·lava al treball conjunt per afrontar els reptes de la situació econòmica actual, després d'haver superat molts obstacles en els últims anys i haver mostrat d'ella els seus dots de resiliència. El president de FAES qualificava d'imprescindibles les infraestructures demandades perquè sense elles no hi ha desenvolupament econòmic, i afegia que la federació sempre mostrarà el seu suport unànime a la finalització de les obres. I de les infraestructures que les vull contar, son imprescindibles. Sin infraestructuras no hay desarrollo económico ni ejecución en cuanto a desarrollo de sociedad. Por fin tenemos la P7 liberada. Es así, pero seguimos, por desgracia, sin un tren de la costa que vertebre nuestro territorio y nos permita competir en igualdad de condiciones. No tenemos tampoco el corredor mediterráneo, pero seguiremos insistiendo en la CV60, una infraestructura necesaria. José Manuel Prieto, alcalde anfitrió de la nit, recordava el treball en equip de tots els agents implicats per a convertir Gandia en ciutat d'oportunitats i pol d'atracció. El socialista aprofitava per adquirir dos compromisos amb els empresaris. El primer, proposar al Fòrum Socioeconòmic un gran pacte per les infraestructures de la comarca per a vertebrar el nostre territori. I el segon, la creació de l'Oficina Municipal de l'Inversor per a facilitar els tràmits en la gestió dels fons Next Generation. Proposarem al Fòrum Econòmic i Social, als agents socials de la ciutat i a les poblacions veïnes, un pacte per les infraestructures de la ciutat, amb una planificació clara que detallarem i que serà el full de ruta de la nostra manera d'actuar i del nostre compromís amb la vertebració i el progrés del nostre teixit econòmic, amb fets i accions concretes, i ja no solament amb paraules. Moltes reivindicacions empresarials, de les que van prendre nota no sols les autoritats municipals de la Safor, sinó també el president de les Corts Valencianes, Enric Morera, i els consellers d'Economia Sostenible, Rafael Climent, i de Mobilitat i Política Territorial, Rebeca Torró, respectivament. Precisament, esta última tenia en directe a Telesafor abans de la gala. La consellera Rebeca Torró confirmava que la Generalitat Valenciana comença a encarrilar eixa CB60 i afirmava que les reivindicacions que fan els empresaris tenen molta raó. La responsable de Mobilitat i Política Territorial insistia que la finalització de l'autovia és imprescindible i afegia que si l'estudi diu que és viable, serà una realitat, malgrat discrepàncies polítiques. I són entrebancs, i jo crec que no són entrebancs, són més bé, pues, cadascú té opinions i visions distintes, però el que tenim que tindre clar és que les infraestructures
sempre, ara, tenen que anar de la mà de la sostenibilitat i de la qüestió ambiental, no? I per tant no anem a fer res que no siga sempre agafar de la mà, però és possible, i si els estudis finalment ens diuen que tot és viable, pues, òbviament hauran de ser una realitat, perquè hem de seguir connectant, seguint vertebrant les nostres comarques. Entre moltes reivindicacions, s'entregaven els 6 premis a les empreses guardonades d'enguany i hi havia un reconeixement especial per a Rosa Llopis per la seva labor com a vicepresidenta de FAES, així com pel seu treball al capdavant d'ACO durant 12 anys. Premi que li entregava l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Balaguer, qui sorprenia en la lectura d'un poema que li dedicava. Per cert, sapien que si es van perdre esta retransmissió en directe poden tornar a veure-la en Telesafor tant el dissabte com el diumenge a les 14 hores i també tenen el programa especial de Premis FAES en la nostra pàgina web. Aconseguir la subestació elèctrica de Sancho Llop és una gran satisfacció, però encara cal completar la infraestructura amb dos trams de la xarxa a la comarca, un a l'interior cap a Villalonga i un altre per la costa perquè arribi a Oliva. Eix és el resum que ha fet en el nostre programa de l'entrevista el vicepresident de FAES, Guillermo Mayor, i responsable d'àrees industrials de la Federació. Esta infraestructura és un gran pas perquè la Safor guanya en competitivitat, però no cal conformar-se amb esta actuació, sinó que ha de materialitzar-se al complet. Guillermo Mayor ha sigut rotund en destacar la necessitat que havia de tindre esta subestació i ha apuntat que ara és igual d'urgent que es complete l'anellament elèctric de la comarca. El vicepresident de FAES ha explicat que és necessari modificar el projecte inicial i per això el següent tram està parat. El responsable d'àrees industrials de la Federació ha dit que ara Gandia té cobertes les necessitats, però no es pot consentir que altres polígons de la comarca patisquen talls de llum. Gandia, diguem que té coberta les necessitats. Ara està la comarca. Ara, per mi, està la comarca. Que el projecte que vam fer d'anillar la comarca, pues, ara mateix està parat. I n'hi ha que tornar a la direcció de Conselleria d'Indústria, i n'hi ha que tornar als tècnics, i n'hi ha que tornar a avaluar, i n'hi ha que tornar a atacar, perquè si no, no acabarem de fer aquest anillament de la comarca, en el que qualsevol poble, si es queda sense llum, per l'altre ramal li donem. I mai es quedarem sense llum. O sigui, tu, avui en dia no es pot concebir que un polígon es quedi sense llum tot un dia. Uns beneficis de la xarxa elèctrica que no sols va ajudar al fet que guanyin competitivitat les empreses de Gandia, sinó al fet que molts municipis de la Safor puguen créixer i desenvolupar-se i solucionar moltes mancances en algunes localitats, com és el cas de Palma de Gandia, Piles o Miramar. El polígon de Palma, sense llum, sense possibilitat de subministrar llum al polígono de Palma. Teníem Sancho Llop, que no anava a tindre llum. Tenim moltes carències a lo llarg dels pobles, pues, la costa. Piles no pot construir més, està ja enganxat cable sobre cable i al màxim. Miramar. Aixòs pobles, si volen, ara anem a fer un edifici d'apartaments, tenen un problema, perquè jo te dono llicència, el construïix, i la pala, i la grua, i tot això ve, la llum. Ah, com la iglesia m'ho estupava. Novena jornada de Lliga, octau partit disputat i sèptima victòria per al Preinveni Units pel Bàsquet Gandia, que este cap de setmana guanyava front al Club Bàsquet Jorge Juan en Novelda per 32 punts, en concret 58-90. Els de Alejandro Mesa van fer un recital de bàsquet col·lectiu on tots jugaren en favor de l'equip. I precisament el conjunt va ser el que va destacar per damunt de les individualitats. El primer quart acabava amb un parcial de 14-27, al igual que el segon, que finalitzava amb un 17-24, per acabar la mitja part en el 31-51 final. Ja, la segona meitat continuava amb el mateix guió i sense massa història de contar. 16 iguals en el tercer període i en l'últim, 11-23, per a posar el 58-90 definitiu. En esta jornada cap destacar el gran partit del júnior Adrià Vives, que en prop de 9 minuts aconseguia anotar 10 punts, agafava un rebot, donava una assistència i sumava 12 de valoració, sent este el millor partit d'Adrià Vives en el primer equip. Ara resta mirar el proper dissabte a les 7:30 per a viure el partit més important de la temporada. El Preinveni Units pel Bàsquet Gandia rep en casa al segon classificat, a Lucan Múrcia.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.